Els nens i nenes s'han convertit aquest dissabte en un dels protagonistes del Dia de la Solidaritat. Durant tot el dia s'han organitzat activitats per a recollir joguines i fons pels més necessitats. La Creu Roja i Viladecans Solidària, entre d'altres, han aprofitat la proximitat de les festes per a fer una crida a la solidaritat. Hem de fer un esforç i que amb els pocs diners que pugui posar cadascú, els que realment cadascú pugui disposar, doncs posar una part seva perquè un nen sigui feliç en aquests dies, que és el important. Intentem evitar la gran desigualtat que pot haver, en aquest cas, amb la infància, el dia 6 de gener. Una de les activitats que ha cridat més l'atenció han estat les demostracions i activitats organitzades pels Mossos d'Esquadra i els bombers. Apropar el nostre cos, el cos de Mossos d'Esquadra, doncs a tots els ciutadans i, per suposat, també a la canalla, també als nens. D'aquesta manera poden veure a la policia com algú que està a prop d'ells. Ven el material que tenim, le ponemos el casco, le ponemos los chaquetones, tocan la sirena. También se suben los papás con ellos, porque a veces disfrutan más los papás que los críos. A més de la Fira Solidària i la recollida de joguines, la jornada ha comptat amb actuacions musicals i castelleres i s'han fet donacions de sang.